Ja fa 10 anys que la colla bastonera de Cànoves va sortir a plaça per primera vegada per oferir els seus balls als veïns i veïnes del municipi. Aquest cap de setmana ho ha tornat a fer en el marc de la Festa Major, una ballada a la pista poliesportiva amb la presència de bona part de la trentena d'infants, joves i adults que formen aquesta colla, on elles són majoria. Estem quasi tots els balladors, cosa que costa una mica a vegades ajuntar-nos tots perquè tothom té coses a fer. I bueno, la seva Festa Major d'aquí a Cànoves hem intentat ser-hi tots, més algú que hi ha hagut una baixa, però s'ha relacionat, però bueno, estem tots, tots, tots. O sigui, feia temps que no érem tants a la colla, i molt contents. Els que també han ballat en el marc de la Festa Major de Cànoves són els gegants i gegantons, seguint el ritme marcat pels grallers. Enguany, a més, acompanyats precisament d'aquest gegantó tan especial que una família s'ha construït, una figura inspirada en els diables. Bueno, és un gegant que sempre t'ha fet molta il·lusió des que era molt petit i pel seu aniversari van decidir de fer-li un per ell. No em vaig posar tan content que em vaig voler apuntar aquesta colla. Van demanar-li a la Judit, de la comissió de festes, que a veure si podien participar amb el nostre gegant i ens va dir que sí. La colla bastonera de Cànoves ja està preparant una ballada especial al mes d'octubre per seguir celebrant aquesta primera dècada de vida.